Arrenquem el programa d'avui i anem a parlar de fotografia, concretament d'un concurs fotogràfic que es portarà a terme aquí a Vinaròs. I per parlar d'aquest concurs tenim el nostre company i amic Xavier Marmanya, conegut per tothom, no només de Vinaròs, sinó de Vinaròs i comarca, Difos. Hola. Bon dia, Javier. Bon dia. Concurs fotogràfic 2023. Conta-nos, què és això? Què és que ja portem anys fent aquest concurs? Una miqueta de fiquem-nos en situació. Val, és un concurs que organitza l'Associació d'Alumnes del Consell Municipal de la FAPA, més coneguda aquí en este poble per l'EPA, o sigui, l'Escola de Formació de Persones Adultes. Ja fa bastants anys, no ho recordo exactament, que se va realitzant i és com un concurs tradicional on pot participar, per fardar un poquet, diguéssim, que internacional. O sigui, tot aquell que es vulgui apuntar, es pot apuntar, sigui de Vinaròs, sigui de la comarca, de la província, del país... O de l'estranger. O de l'estranger, cap problema. El requisit que tenim, ser major de 18 anys. Sí, ser major de 18 anys i a partir d'aquí seguir les bases del concurs, de presentar les fotografies, que si vols l'anirem nomenant, i ja està, o sigui, no hi ha cap problema més. I tindre un tema, el que sí que fica l'EPA és un tema i les fotografies han d'estar al voltant sempre d'aquest tema. Quin tema tenim en guany? Aquest any el tema és l'EPA sempre activa. O sigui, el tema de la fotografia, més o menys perquè ho entenguem, és veure què és el que se fa a l'EPA o treure fotografies de les activitats de l'EPA o de el que es fa durant tot l'any. Si mal no recordo, me pareix que aquest any han participat 1.600 persones i s'han donat 90 cursos diferents de fotografia, d'informàtica, me pareix que de ceràmica, de ball, de guitarra, d'idiomes... Sí, però llavors els que vulguem fer una foto que no som d'aquí ho tenim difícil. És un poc més difícil, però el dia 2 de juny se fa l'EPA Fest, on participa la gent de l'EPA, que fa ball, que fa cant i fa aquestes històries. I es pot aprofitar. I es podria aprofitar per fer una sèrie de fotografies a les activitats d'aquell dia de l'EPA. Perquè si el que sé, si la fotografia fora del mar, te'n pots anar a fotografiar allà i te'n dona la gana i pots... Però, clar, l'altra punta de món i d'això. L'activitat de l'EPA té la dificultat de dir... Aquest any, sí, entre cometes, està això, però, bueno, o se pot anar... Mentre se realitzen classes a l'EPA, suposo que no haurà cap problema en demanar permís a la persona, al professor, el que sigui, i si ell deixa, pot entrar i fer alguna fotografia del que s'estigui fent. I si no, el festival sempre queda com a últim recurs. Com a últim recurs. O sigui, el tema és l'EPA sempre activa, majors de 18 anys i les fotos han de ser originals. Sí, per suposat, les fotos han de ser originals, no han d'haver-se presentat a cap altre concurs, i han de tindre un tamany, com d'últims anys estem fent, de 30x40, perquè siguin totes estàndard i no hi ha que... Perquè sempre, si algú presenta una foto més gran que una altra, la foto gran sempre llama més l'atenció i pot influenciar d'alguna manera... Sí, està estandarditzat la mida de les fotos, tot. I la foto l'has de portar tu o la pots portar en digital i que te la facin al lloc que l'has d'entregar? A veure, la foto, el sistema que tenim... Tenim una col·laboració des de fa un any o dos anys, no recordo, però per ahir està, de les tendes dels comerços de fotografia de Vinaròs que col·laboren en l'EPA, i entonces la gent que fa fotografia pot anar a aquests comerços que li revelen la fotografia i deixar-la allí dins, el mateix comerç la pot deixar. Els comerços col·laboren en fer un preu únic de 5 euros, o sigui, bastant més barat del que costaria, diguéssim, si anéssim pel seu compte. Una forma de col·laborar els comerços és fer-ho més barat perquè no sigui tan costós. Quins són els locals col·laboradors, els establiments col·laboradors? Els col·laboradors són Fotoestudi Alfonso, que està al carrer Major, Aparici Estudi, que està al carrer Socors, Reula Fotògraf, que està al carrer Sant Cristòbal, Fotoars, que està a la plaça Jovellar, i Conceptes, que està al carrer El Pilar. Són els que col·laboren i se poden deixar les fotografies d'allí. Sí, allí te les revelaran o hi ha les portes... I les arrepleguen. Llavors, cada persona que es presenta al concurs, quantes fotos pot portar? Les que li donen la gana? No, el màxim que pot portar són 3 fotografies. I, diguéssim, com a tots els concursos, la majoria de concursos, detrás de la fotografia ha de posar el lema, el títol de la fotografia, i, a part, en un sobre tancat, fora del sobre ha de posar el títol de la fotografia i dins ha de posar el seu nom, la seva adreça, el seu DNI, el seu telèfon i
quan s'obri el sobre, si surt és la premiada, saber de qui és. De qui és. O sigui, que no val portar la foto i dir-te si que fulanito soc jo... Sí, serà descalificada automàticament si porta un nom detrás perquè se sabria qui és. Per tant, l'únic que ha de portar detrás és el nom de la foto... El títol. Llavors, el títol, i tu li entregaràs un sobre tancat en el nom de la foto fora i dins en totes les teves dades. I, per supost, si una persona fa tres fotografies, no fa falta que em porti tres sobres individuals, cada una una fotografia, sinó que dins del mateix sobre pot posar les tres fotografies, cada fotografia en el seu títol i el sobre on està dins, tancat on està dins els títols i els noms. Seguim. Perquè tot el que portava aquí, tota la informació, títol, nom, DNIs... Te puc dir més coses? Sí, tant i tant. Per a informació de la gent, el jurat estarà format, per exemple, per una persona de l'associació d'alumnes de l'EPA, un professor de fotografia del Consell Municipal, en aquest cas seré jo, un professional de fotografia, o sigui, una de la persona dels establiments col·laboradors vindrà i farà de jurat. Tindrem un membre de l'associació fotogràfica Fovima, una associació que hi ha aquí a Vinaròs, de gent que aficiona a la fotografia i que fa sortides i fa, entre ells, fan competicions i està molt bé perquè això fomenta la fotografia i la veritat és que surten fotografies molt bones. I una de les persones guanyadores dels anteriors concursos, algun guanyador de l'anterior concurs vindrà i també ens servirà de jurat. La participació sempre ha sigut bastant gran, sempre estem parlant de 60, 70, 80 fotografies, esperem que aquest any sigui igual, i com a membre del jurat, al principi sempre és difícil trobar-te allí entre un mar de fotografies i començar a mirar a veure quina és la que pot passar, la que no pot passar, i bueno, però al final... Ara jo, per exemple, Javier, jo presento tres fotos i miraran les tres. Sí. Llavors, per dir, se fa una tria? Sí, hi ha una primera fase? Sí, més o menys funcionem. La història està en que hi ha una primera fase on se descarten que a primer cop de vista, per dir-ho d'una manera, les fotografies que ja no mos llama a cap membre del jurat li llama l'atenció. Far un descarte que millor per dir alguna cosa, si hi ha 60 fotografies, doncs el primer fa un descarte de 20 fotografies i dius, estes no... no ens llamen l'atenció i no val la pena estar parlant més d'elles. I si estem tots d'acord, aquestes 20 se descarten, o 10 o 5 o les que siguin, i després el resto de fotografies, cada membre del jurat té una llista i se van donant votació, hi ha dos premis, hi ha 7 o 8 premis, ara després ho mirem, i se van donar votació des de la que té més punts a la que té menys punts, i entonces una vegada que cada membre del jurat ha votat per ser, cada un per ser, se suma els punts i el que té més punts és la guanyadora. O sigui que l'única cosa que us fiqueu d'acord és en els descartes primers. El primer descarte. Llavors aquí, quan a l'hora de triar una foto, que us llame l'atenció. A veure què m'ho llama l'atenció. Perquè significa una foto, segons el que sigui, poden haver 40.000 factors que poden influir en què t'agrada més o menys. A veure... La llum, l'enquadre, l'enfoc, no ho sé, perquè tot això és un món, no, Javier? Un món molt gran, i després hi ha una història que sempre... Si nosaltres anem a fer de jurat d'una cosa que és o blanc o negre... Fàcil. És fàcil. Blanc o negre. O blanc o negre. O un jurat que diu el primer que arriba és el que ha guanyat, perquè el cruzat entre la meta és molt fàcil. Però aquí a la fotografia el problema és que cada membre del jurat i cada ser humà que hi ha en aquest món d'aquesta terra té un gust. No tenim tots el mateix gust. I, clar, a un li pot agradar molt una fotografia i a l'altre no li pot agradar gens. Però, bueno, així la suma de tots en tots aconseguim, perquè la fotografia, doncs, mires la il·luminació, mires l'enquadre, mires les ombres, mires què és el que te diu la fotografia... Aquesta és la diferència entre els professionals del món de la fotografia i els que no en tenim ni idea. Perquè jo miro una foto, m'agrada o no m'agrada. Vas, per exemple, i dius, ostres, aquesta foto si hagués estat tirada així, o si en vez d'esta tomba que s'han agafat aquella, que llavors potser la sombra, los reflejos... La història és esta, més o menys, d'anar mirant les fotografies i dir los pros i els contres que té la fotografia per al final triar quina és la millor. El que està clar és que els jurats no poden presentar fotografies. Per supost.
perquè... No, i també tenim clar que ahir vaig parlar jo amb els meus alumnes, i ho dic perquè ho sàpiga tot el món i d'això, que als alumnes els vaig dir que poden presentar fotografies al concurs, però jo no puc saber, ni vull saber, ni els puc aconsellar, ni els aconsellaré de quina fotografia és la millor, ni quina poden presentar. Perquè sóc membre del jurat i entonces jo entonces aniria condicionat al moment de ser jurat de que coneixeria algunes fotos, i no. La meva trajectòria sempre ha sigut esta, de dir, presenteu les que vulgueu, però jo no vull saber res. Val? I entonces ells van a les tendes, ells... Claro, perquè el que podria passar que tu haguessis vist aquelles fotos i digués... Sí. A banda d'això, pot passar el cas de que hi hagi algun premi que quede desert? Sí, a veure, si no trobem una fotografia que en arribi... Veiem que el nivell no és el correcte, o d'això es pot deixar algun premi de dir no, vale, no dona de si la història, el que ens han presentat no és correcte, doncs ho deixem estar. Igual que pot sortir alguna fotografia que sigui eliminada per, com has dit abans, que porta el nom detrás, o perquè no tingui les medides establertes o... Si aquí la base és 30x40, sense ficar el teu nom, simplement el títol de la... I que sigui relacionat en el tema de l'EPA sempre aquí. En l'EPA i inèdit, que siguin fotos inèdites. I lògicament, una vegada el jurat hagi decidit, aquí no hi ha apel·lació que valgui. No. Això va a missa. Això va a missa. Això, la democràcia, quan ja s'ha fet, ja s'ha acabat. S'ha fet. Ja està. Parlem dels premis. Els premis. Vale, hi ha diversos premis i puc fer un incís? Sí, els que vulguis. A lo millor, esperem que no i confiem que no, perquè fins ara nosaltres hem parlat en l'Ajuntament i la col·laboració en Begoña, la regidora de... Bueno, la regidora de Vinaròs, que no me recordo ara, i el regidor de Cultura, quan me sortirà, ha sigut perfecta. I nosaltres, l'associació d'alumnes de l'EPA, el problema va ser un poquet econòmic, perquè, clar, això és els premis és un gasto, perquè l'EPA, els ingressos que té són els socis que es volen fer socis i són mínims. Llavors, arriba un punt en què ja no hi ha més. Esperem, ja et dic, que estar la col·laboració de l'Ajuntament sempre ha sigut bona, però que es faci càrrec, a veure si es pot fer càrrec del que és els premis de l'Ajuntament. Però vam parlar amb els concejals, amb els regidors, i llavors fa falta que l'Ajuntament canvi unes disposicions, perquè l'Ajuntament ens van dir que no pot fer pagar premis metàl·lic així com així, i van dir que ho estaríem mirant i esperem que ara la nova canvi d'Ajuntament, si és que hi ha canvi o els que siguin, tornar a parlar, que l'EPA torni a parlar amb ells i que pel pròxim any el que són els premis si faci càrrec la part metàl·lica, si pot ser l'Ajuntament, va seguint aquest concurs que ja porta uns quants anys. Els premis, tenim un primer premi de 250 euros, un segon premi de 150 euros i un tercer premi de 75 euros. És a dir, que són els més importants. I després, per la fotografia, que aquella que sempre queda amb dubte de que aquesta hagués pogut entrar o no... El famós accèssit. Accèssit, doncs entonces tenim un accèssit de 50 euros. I després també tenim un premi, diguéssim, entre cometes, especial pel que sigui socio de l'Associació de Fotògrafos o que sigui alumne de l'EPA. Aquest any, millor, quasi la majoria seran socios o d'això, però ahí estarà. També hi ha un... Ah, sí, la mateixa persona no pot ser premiada en més d'un premi. Encara que presentes tres fotografies, no pots tindre tres premis. Tindràs un premi. En cas de que diguéssim, tu presentessis tres fotografies i... Surten dos, el vore qui és... La primera, guanyaries el premi més important, el sigui-sigués, i la segona se descartaria i se buscaria, baixaria a l'escala inferior. En cas que hi hagués alguna reclamació d'alguna foto, pel que sigui, allò que a vegades dius, ostres, és que has tirat una foto i passava un per allí que diu, ah, jo no volia sortir la foto. Si hi ha problemes i punyetes d'aquestes que a vegades les hi ha, perquè sabem que... Aquí entrem en un terreno un poquet pantanós. En principi, segons la llei, si es fa una fotografia en un lloc públic, mentre d'aquesta fotografia no se traguen beneficis comercials o el que sigui, la persona no pot dir res, perquè estàs en un lloc públic o al carrer i en principi no es pot dir res.
Però ja diem aquí una de les bases o de les condicions és que cada autor se farà responsable de les persones que surtin a la foto, perquè si l'autor fa les fotografies dins de la classe de l'EPA, allò ja no és un lloc públic, sinó que és un lloc privat, i llavors hauria de demanar permís, autorització o el que està. Això en persones majors d'edat. Si entrem en persones menors d'edat, aquí la història se complica molt més. Sobretot a la gent que faci fotografies on estiguin menors d'edat, que demanen permís perquè després no tinguin problemes. En aquest cas, la llei de protecció de dades. Els autors són els responsables de gestionar això. Sí, aunque això és un poquet de la llei de protecció de dades i tot el més, hi ha el problema que ens tenim, que ens trobem nosaltres a nivell de televisió, que no podem treure els xiquets perquè els pares o les mares no diguin res, no s'enfaden quan vas a algun lloc. Jo puc parlar del món del teatre amateur, que per sortir a qualsevol obra de teatre als menors ha d'haver una autorització pels pares. Sí, però per l'altre costat em fa gràcia que em pareix correcte i em pareix molt bé, però els mateixos pares omplin les xarxes de les fotos del seu xiquet a un lloc on pot accedir qualsevol. I dius, bueno, hi ha alguna cosa que em falla. No em pareix correcte que et donen permís, però després els mateixos pares em fallen per l'altre costat. La majoria de vegades, no tots. Totes les fotografies se presentaran a un... presentar el concurs, se farà una exposició? Sí, totes les fotografies, menys les que hagin sigut eliminades perquè hagin complert els requisits, seran exposades del 8 de juny al 18 de juny. No sabem encara exactament on s'exposaran, perquè en aquests jaleos que estem de precampanyes i històries anem tots un poquet locos. I serà o a l'auditori municipal, on s'ha fet la majoria de vegades, o a la cotxera de Batet, a un dels dos llocs, i això quan sapiguéssim se comunicarà a la gent. I ja per acabar, les fotografies premiades queden en... en propietat de l'EPA, per poder fer ells ús de publicitat pels pròxims concursos o dels treballs que s'han fet a l'EPA. Si me deixes fer un poquet de propaganda... Tot el que vulguis. Molt bé. Nosaltres, els alumnes del curs de fotografia de càmera i els alumnes del curs de fotografia de foto en mòbil, també faran una exposició al costat de les fotos del concurs. Hi haurà una exposició dels alumnes de les dues classes, aquestes fores de concurs, i dels alumnes de Photoshop, que també faran una exposició del seu treball que van fer de final de curs. Aquestes estaran fora de concurs, però la gent quan vagi a veure l'exposició, a un dels dos llocs que he dit, suposo, podrà veure el concurs i els treballs de final de curs. Sí, perquè ara em parlaves de càmera i de mòbil. Mòbil. Quina diferència entre càmera i mòbil? El mòbil és un aparato com este que serveix per tocar per telèfon. Que apretes i ja està. Apretes i ja està, no, perquè els mòbils poden fer coses. I la càmera és una cosa quadrada que tens per mirar per un foret. Bueno, la càmera de foto de tota la vida. I de jugar en objectius, en arribar... canviar... la càmera tens més possibilitats i tens més qualitat del resultat final de la fotografia. Te dona molta més, pots fer més ampliacions, pots fer molta més història. I el mòbil està limitat, encara que el mòbil dona més cada dia, però el mòbil també hi ha que jugar en l'enquadre, pots jugar en velocitats i pots treure uns resultats molt bons. I en acabar tot el concurs i tot això, s'haurà de fer un sopar, no? Doncs sí, no estaria mal. Jo espero que sí, que els alumnes... Nosaltres a les classes, per supost, fem un sopar, per almenys un sopar el fem, per parlar... Perquè llavors tu, Javier, el que fas és donar classes igual de càmera que de mòbil, que de Photoshop. Sí, els tres cursos que faig jo són estos. Són estos. Sí. Hi ha gent que va a diversos cursos? Sí, hi ha gent que tinc gent que ha anat a Photoshop i després ha anat a càmera, i ara en aquest moment tinc gent que va a càmera i a mòbil, va als dos cursos alhora, perquè cada un, encara que és fotografia, però té els seus intríngulis, la seva història. Doncs bueno, quan faràs el pròxim llibre de fotografies?
No ho sé, trobo que tarda... Bueno, no ho sé, no tinc idea. Igual això pot agafar una volada i algun perquè dia... Perquè vas presentar lo paisaje urbano i què fa d'això? Un any i pico? Sí, potser sí. Però bueno, això... Ara si faig algo, suposo que serà en mòbil. Estic a... Jo vaig fer una exposició de fotos en mòbil sí. aquí a l'auditori, no me recordo quan fa, però igual algun dia m'agafa alguna història i fem algo. I fem algo. Sí. Pues Javier Marmaña, fotògraf i professor dins de l'EPA de fotografia. Pues moltes gràcies per haver-m'ho explicat el concurs, les bases, tot el que hi ha, que vagi molt bé i ens anem parlant, no? Sí, quan tu vulguis, nosaltres tornem aquí a contar la història que t'he fet. I si no ens veiem aquí, ens veiem a l'emborsar els dijous. Efectivament, i tant. Això sobretot que no es pergui. Javier, moltes gràcies. Moltes gràcies.